Benvinguts un dia més al nostre programa Agronatura. Avui tenim la presència en ell del secretari general de la Unió, de Carles Peris. Carles, benvingut al plató de Grup Televisió. Bon dia. La Unió és un col·lectiu que aglutina a molts llauradors, ramaders i que està sempre al peu del canó en reivindicacions, contínuament enviant notes de premsa, contínuament reunint-se amb moltíssima gent i concretament esta setmana passada va presentar unes esmenes als grups parlamentaris de les Corts. Conta'ns, Carles, quines esmenes que heu presentat als polítics? Primer que res, nosaltres al final el que estem fent és un treball de millorar el pressupost. És un pressupost agrari i ramader, pensem que era factible poder millorar-lo, encara que no és un mal pressupost perquè puja un poc, però així i tot veiem que som aproximadament la quarta conselleria en menys pressupost dins d'aquest pla general de pressupostos de la Generalitat. Per tant, cal esmenar coses per a millorar-los i al final el que volem és que es facin polítiques agràries i ramaderes dirigides als nostres professionals i per això vam presentar esmenes clarament dirigides en augmentar sobretot el pressupost en algunes partides que pensem que són importants, com per exemple en la modernització de granges i explotacions ramaderes, que és una línia que funciona molt bé, que se sol destinar 1,4 milions d'euros. Nosaltres sol·licitem que pujaren al voltant d'uns 4 milions d'euros perquè és una línia que sempre s'agota. Sempre se queden el 45% dels expedients fora per falta de pressupost i és una llàstima que aquestes explotacions ramaderes no puguen modernitzar-se més del que ho fan i sobretot explotacions que tots sabem que majoritàriament estan en les zones d'interior, que estem patint el problema de la despoblació i per tant és molt important que tinguem un camí de futur modernitzant aquestes explotacions. Després vam destinar també una esmena a incrementar la partida de sanitat vegetal en 1 milió d'euros, perquè tots bé sabem, i així a la Ribera, per exemple, els problemes que estem tenint en sanitat vegetal i també no tant en animal, però en sanitat vegetal sí que és molt important, problemes de cotonet en el caqui, en cítrics i moltíssimes plagues que tenim, que al final la prospecció, la investigació i el futur control d'aquestes plagues també depèn molt del pressupost que tinga la Direcció General per a treballar en aquesta línia. I després una altra, per no repassar-les totes, però molt important per a nosaltres, és una línia de 400.000 euros per a fer un mapa agronòmic, que és una visió fixa de l'estat actual d'on tenim i com la nostra citricultura, on tenim varietats que siguin susceptibles a pol·linitzar a unes altres, que això va dirigit per a poder tindre més assentaments apícoles en el nostre territori i que no facin l'anomenada pinyolà que coneixem tots. És molt important que al final, després de 27-28 anys que porta el decret de la pinyolà, en aquests moments situem exactament on tenim híbrids que puguen pol·linitzar a altres varietats i al final també caminar. Són esmenes sempre en l'objectiu de poder millorar i caminar cap al futur dels nostres professionals. I aquestes esmenes les presenteu per separat a cada grup, vull dir, heu presentat a PSOE, a Podem, heu presentat a Partit Popular, heu presentat a Ciudadanos. N'hi ha algun grup més receptiu de cara a les vostres propostes agrícoles? La veritat és que al final aquests grups dels quals tu has parlat els vam presentar físicament perquè vam poder fer les reunions, però al final nosaltres fem aplegar a tots els grups que tenen representació en les Corts. L'únic que, clar, com a bons polítics, tots són molt receptius, la veritat. No podem dir que no n'hi ha ningú grup que no sigui receptiu en les propostes que havíem fet des de la Unió de Llauradors. El que passa que si ara, quan s'aproven els pressupostos, veurem qui realment té interès d'executar-les i qui realment les presenta, perquè al final en aquestes reunions, conforme he dit antes, els polítics la veritat és que sempre tenen bones paraules, però jo sempre dic el mateix, una cosa són les bones paraules i una altra cosa és després veureu reflejat en el pressupost i veureu reflejat en execució, que és quan se li donen valor a la paraula que t'ha transmitit el polític en aquestes reunions.
Dins dels pressupostos també crec, si no m'equivoque, que n'hi ha una línia en la qual se destina capital para la modernizació de maquinària, sobretot de tractors i tal. El minifundi així en esta zona és un dels problemes més greus per a abaratir costos, per a que les maquinàries entren per dins dels camps a poder treballar? Jo crec que el minifundisme és una part del problema, però no és el problema fonamental que estan tenint com a, diguem, els sectors nostres com una crisi clara de preus. Jo sempre dic que caminar cap al futur és poder modernitzar-nos i poder fer les coses per a intentar mecanitzar quan més aspectes millors, però no estem tan lluny de tindre una agricultura moderna, no estem tan lluny d'optimitzar els costos, siga en el camp o siga en la part de la confecció. Molt més optimitzats de lo que es tenim és molt complicat, a no ser que es creen moltíssim les estructures agràries. Que hem d'intentar millorar-les? Sí, però jo crec que n'hi ha altres coses que són una losa en el nostre camí agrari, com pot ser el que sempre denunciem, les importacions de països tercers en moments que nosaltres així no som deficitaris en les produccions. Jo crec que ahí està una de les claus de futur per a revertir aquesta mala situació que tenen pràcticament quasi tots els sectors agraris i no tant el minifundisme o obsessionar-nos en que per culpa del minifundisme no són competitius. N'hi ha moltes coses més darrere. La Unió Europea no ho fica fàcil. No ho fica fàcil i estic parlant a nivell de plagues, a nivell de que està prohibint uns productes, però no està donant l'alternativa a que aparega algo depredadors, alguna qüestió tècnica que puga, aquestes plagues que has dit, cotonet, en definitiva, allò que afecta a que la producció minve, d'alguna manera se controle. La Unió Europea en aquests moments té una visió clara de fer agricultures sostenibles i segures de cara al consumidor dins d'aquest pacte verd, però jo crec que està errant en la forma d'aplicar-lo. Per què dic això? Perquè nosaltres en aquests moments ja som els productors a nivell mundial que estem fent produccions en la norma més estricta a nivell mundial que existeix, que és l'europea. Per tant, ahir sí que tenim un augment de cost de producció clar front a altres agricultures de països tercers que no n'hi ha una reciprocitat en l'ús, per exemple, de pesticides, per tant, utilitzen pesticides que així el seu ús està prohibit i són molt més barats que els nostres, no n'hi ha reciprocitats tampoc en els protocols d'importació d'aquests productes. Nosaltres, per exportar, complim molts més requisits de seguretat vegetal per a no transmitir plagues a altres països que no els que venen així al bloc europeu, que tenen protocols molt més laxos, i després la forma de producció nostra és molt més sostenible, utilitzant molts pocs productes, molt respetuosos ambientalment i molt respetuosos per a la seguretat alimentària, per tant, als productors li costen molts diners qualsevol producte que estem aplicant. Jo crec que ahir és on està el handicap de futur dins d'esta política europea. Necessitem una ordenació a l'hora de fer acords internacionals que neixen importacions de productes agrícoles en el moment que nosaltres som deficitaris. Quan no siguem deficitaris no té ningú sentit portar-lo de fora, perquè una desestabilitza la nostra agricultura, una altra contamines més en la petjada de CO2, per tant, això no té res a veure amb el que està plasmant la Unió Europea dins d'aquest pacte verd. I després nosaltres sempre estem apostant per dir que ens falta competitivitat en aquest aspecte, perquè nosaltres quan anem als mercats mundials, globals, perquè en un comerç tan global com l'actual ja sabem tots que les mercacies tenen facilitat d'aplegar al mercat que siga, ahir sí que perdem competitivitat perquè, clar, nosaltres tenim que tindre un mínim de preu de venda de cara al mercat perquè ens costa molt més que als altres països produir.
Jo crec que si no revertim això, difícilment els productors europeus tindrem una estabilitat en els ingressos i és el que tenim que fer entendre a la Comissió de que sí, volem caminar cap a agricultures sostenibles i segures de cara al consumidor, però sempre i quan el bloc europeu es preocupe de que altres produccions a nivell mundial que vulguin vindre així tinguin les mateixes formes de producció que nosaltres, perquè si no ens ho posen molt difícil. I has parlat del Pacte Verd. Explica en breus pinzellades per a la gent què significa, què és el Pacte Verd. El Pacte Verd, al final, resumint molt ràpidament, són més exigències per als productors per a tindre agricultures més sostenibles i més segures de cara al consumidor. Bàsicament, de la granja a la taula, que és el Pacte Verd, el que busca és això, una reducció de l'ús de pesticides i una reducció de l'ús d'abonos químics, anar transformant aquesta agricultura en abonos orgànics que siguin més bons, però clar, això implicarà reduir la producció del bloc europeu en quant a productes, perquè tots sabem que produir sense químics és més dificultós i baixa la producció per hectàrea, i després suposa el que hem abordat abans, una pèrdua de competitivitat dels nostres productors front a altres agricultures que no fan aquestes formes de producció tan cares. Això és molt car, això implica que el productor té un augment de cost molt elevat, el Pacte Verd. Per això és tan important que la Comissió, abans d'aplicar aquestes normes, sí que se preocuparà de tindre una reciprocitat en els acords internacionals que se fan. Si no, difícilment deixarem una agricultura competitiva front a altres. Jo crec que és molt bàsic, és sentit comú, no estem demanant res que no se hauria d'aplicar, i jo crec que, per exemple, missatges com els que han eixit del president francès Emmanuel Macron, que sí que marca aquesta clara tendència ja en Europa, esperem que al final acaben consolidant-se dins del bloc europeu i entenguen que no ens poden fer només progressar a nosaltres i no preocupar-se del que se fa fora del bloc europeu. Estem parlant del bloc europeu, però en Estats Units també hi ha problemes d'arancels. Com teniu la visió des del sector en el possible canvi de president? És a dir, pot canviar la política? Hauria de canviar. Almenys això és l'esperança que tenim, que en aquests moments el nou president dels Estats Units, Joe Biden, siga més aperturista, que faci una política no tan proteccionista en el qual se pugui plegar acords en ells, però això tampoc serà d'avui per a demà. Nosaltres, en aquest cas, sí que en el conflicte de Boeing, que ha sigut el que s'ha resolt ara a través de l'Organització Mundial del Comerç, que ha sigut favorable a la Unió Europea, entonces la Unió Europea ha ficat alguns arancels a productes dels Estats Units, sí que apostàvem més per l'ojo por ojo, diente por diente. Mentre no resolguem el problema, apliquem arancels contundents als productes agroalimentaris dels Estats Units, com poguera ser, per exemple, l'armela o la carn de vacú, que són molt importats des dels Estats Units i ens afecten a sectors importants nostres també de la Comunitat Valenciana, com són aquests dos. Crec que a la llarga sí que se resoldrà, no serà fàcil, però sempre és més positiu que n'esca diàleg i que pugues anar obrint mercats nous, perquè així sí que treballem també una cosa que és molt important. Tenim els arancels dels Estats Units, tenim la incertidumbre del Brexit, que segurament ens ocasionarà més traves burocràtiques per a poder exportar a un mercat molt important per a nosaltres. Tenim el veto rus, que ha afectat molt a les comarques de la Ribera, moltíssim, perquè era un mercat que igual anava bé pel cítric que per al caqui, i ara no el tenim, i de fet, esta setmana anunciaven que s'allarga un any més també aquest veto rus, per tant encara no tenim solucionat aquesta possible apertura a un mercat que ens era interessant. Tenim protocols d'exportació molt estrictes que pràcticament ens impossibiliten anar a Xina, que era un mercat molt esperançador i que tots pensàvem que igual el cítric i el caqui, que són dos productes molt importants, podríem enviar molt més del que estem enviant. Tenim obert Japó en arancel zero, però un protocol d'exportació severo també que ens impedeix poder anar allí, i només tenim un mercat, fora de la Unió Europea que està funcionant prou bé, que és Canadà. Per tant, estem concentrant les exportacions valencianes
en el mercat europeu i sobretot en Alemanya i França. Això ens genera una debilitat també en moments determinats que potser n'hi ha massa oferta i entonces els preus són els que són. I tots estem veient que tenim campanyes molt dificultoses en el caqui, en cítrics o en altres productes. Això és degut a que la Unió Europea, quan fa un acord en països tercers, només negocia les avantatges per a arancelàries, de si tens arancels o no, però no negocia el protocol d'exportació. Li diu a cada estat membre que negocia de forma bilateral en el país tercer el protocol. Clar, si a nosaltres com a nació espanyola tu has negociat tot el bo com a bloc europeu i me dius que vaig a negociar el protocol d'exportació quan tu has donat totes les ferramentes ja, poca força tinc jo per negociar un bon protocol i és el que està passant, que ens estan deixant també en un mercat massa reduït. No ens està funcionant bé el poder consolidar mercats que serien importants perquè al final nosaltres som una potència agrícola molt important, que som capaços d'exportar cada any més. Ara, en plena crisi sanitària, se veuen els números de que estem sent un motor econòmic i d'ocupació en la Comunitat Valenciana i estem sent capaços d'exportar més frutes i hortalisses que abans. Per tant, necessitaríem aquesta mà també del govern que intenten forçar la maquinària en facilitar que les empreses nostres puguen aplegar a aquests mercats i anar consolidant una miqueta també. Al llarg d'aquesta crisi sanitària s'ha demostrat que el sector primari ha estat fonamental per omplir despenses, és a dir, quan tot el món estava confinat a casa, els ramaders estaven cuidant del bestiar, els llauradors estaven anant a treballar i no ha faltat res del sector primari. Però sembla que s'acaba un poc ja les fases de desescalada i sembla que el sector ha entrat en l'oblit i que creus que tant el Ministeri com la Generalitat apoya suficientment al sector agrícola? No, jo crec que sempre he sigut molt crític. Jo crec que el sector agrícola està més valorat, més en la societat, que no després l'impuls que li donen les administracions. De fet, la tendència l'hem dit a l'inici del programa. Tu, quan veus que la teva conselleria és la quarta amb més recursos en una comunitat valenciana que té tanta importància al sector primari i que està sent l'abanderat de les exportacions, és que estem superant a la indústria de l'automòbil o empreses superpotentes, estem superant el sector agroalimentari i després veus que estàs allà baix en els pressupostos, doncs evidentment està clar que venim no d'ara, sinó de fa 20 anys en una regressió de l'aposta per el sector primari, un sector que al final jo crec que també li dona una vertient molt social en molts municipis de la Comunitat Valenciana a través del sistema que té d'agrupacions de xicotets productors en cooperativisme i sempre ha tingut, jo crec que aquest hàndicap, de que gent molt senzilla, molt humilde, llauradors, al final tots tenen una part de terreny, de terra, i jo crec que això és el que té que ficar en valor, que pots garantir una sobirania alimentària diferent a que si anem arruïnant a aquests xicotes productors i al final tot passa per grans oligopolis alimentaris o grans multinacionals que tinguin el control de l'alimentació. Jo crec que se tenen que donar compte també del paper que fa el nostre sistema productiu valencià. Moltes vegades, tu també ho has dit abans, en el tema del minifundisme, jo crec que hauríem de ser un model no a seguir de dir som el més òptim o el més optimitzat, però sí un model que hauria de fer repensar un poc a la gent. És molt més important, jo crec, estar distribuït entre més gent el poder produir que no concentrat en molt poques mans. Jo crec que això és una visió que no s'està utilitzant i que n'hauria que apostar més per ella. L'agricultor, el ramader, està fent-se vell i no n'hi ha generacions que substituïssin aquestes persones. L'abandonament de camps, la falta de preus, és que són tants problemes que acusen al sector que és difícil trobar solucions per a això, perquè, a veure, podia ser, si els preus foren conseqüents, si tot estigués arreglat, al final
doncs algú es podria dedicar al camp i dir, tinc el meu mitjà de vida així en el camp, perquè, a veure, és una feina com un treball com un altre, però no n'hi ha manera. Sí, al final estem veient que el repartiment dins de la llei de la cadena agroalimentària, no? I aquest repartiment del valor no està equilibrat. El productor és el que menys rep de tota la cadena. Aquell que comença a generar el valor de tota la cadena és el que menys rep. Això no té ningú sentit. Després, un altre aspecte important, sent líders en exportació de fruites i hortalisses en fresc, que aquest valor no se quede en aquell que ha iniciat, doncs també fa molt que pensar. Què passa? Que tot això va sumant a una negativitat dins del sector. La gent que han sigut llauradors tota la vida, jo al meu pare sempre li ho va sentir dir, hi ha molta gent major sempre ho va sentir dir, sigues el que vulguis menys llaurador. Claro, això és una losa que també ha pesat molt dins de la gent jove. N'hi ha gent que no hem seguit els passos dels pares, que has dit, pues, jo vull ser llaurador, a mi m'agrada i sóc un professional del camp, però n'hi ha molts que, clar, de sentir pràcticament tots els dies això en casa, pues, han preferit estudiar o entrar en altres sectors industrials i no seguir com a llauradors. I després, en la vida que se porta avui en dia, que no tens una garantia segura d'un ingrés, doncs moltes famílies no volen estar sempre pendents de veure si vas a guanyar o no en la collita que estigues fent, vas a guanyar el teu futur. Això són coses que han pesat molt i per això ens està costant tant el que no n'esca una incorporació de joves, a pesar de tot que ara sí que estan havent models, sobretot més en l'agricultura ecològica, models de gent jove que està entrant en l'agricultura, està intentant apostar per poder viure de l'agricultura. En moments de crisi, sobretot, sí que veig jo que n'hi ha gent que sí que tira cap als models agraris o ramaders, no tant quan les coses van bé en altres sectors, doncs pareix ser que aquests sectors tiren més i la gent se decanta més per ahir, però sí que tenim que veure que en 2008-2009, que va ser la crisi, ahir va créixer un poc la gent jove que va vindre al camp i ara en aquests moments, en crisi sanitària, també veiem que n'hi ha interès de tornar al camp perquè altres sectors, com l'hostaleria, està passant tot molt mal. Però bueno, també ens té que fer alguna cosa que pensar, no? Que en moments delicats d'altres l'agricultura hi està, no? Per als jovens. Jo sí que anime als jovens de que al final estudien, no? Un poquet el poder tindre una visió de tindre algunes produccions o algunes empreses agrícoles que jo penso que se poden guanyar el futur, perquè l'alimentació sempre va anar a més. La Unió de Llauradors ha reclamat recentment una bateria de mesures per a compensar les pèrdues que el camp ha patit en esta gota freda passada. És a dir, els danys són quantiosos, la producció caqui, taronja, mandarina, inclús hortalisses, la veritat s'han vist afectades. Què és el que heu proposat? Nosaltres ahir sempre és un poc lo de sempre, no? Un poc l'administració que fique ajudes directes als productors, després tot el que té que veure en els pagaments que fan els nostres llauradors, igual els IBIs rústics, que els mòduls, qualsevol cosa, que les administracions siguin conseqüents i eliminaren aquests pagaments, però més que res jo crec que la importància per als productors i per als nostres professionals, el principal, per un costat, està la línia de seguros, que respongo conforme cal, que jo pense que sí que han tingut prou de celeritat, no? I així és una zona, per exemple, on van haver els majors danys, que s'assegura bastant, per tant, per ahir tindrem una cobertura, i després els danys en infraestructures agràries és fonamental que siga àgil l'administració en reaccionar. Tot el que són caigudes de murets, camins que no se poden accedir a les finques, això sí que és imprescindible que ahir el govern de l'Estat, igual la Generalitat, intenten ajudar els ajuntaments per a que dins d'aquestes competències que tenen en el terme municipal reaccionen ràpid, perquè al final tots sabem que els ajuntaments és l'administració amb menys recursos i si no tenen recursos per part d'altres administracions difícilment van a reparar els camins en una forma àgil i jo crec que passa un poc per ahir, no? Aquesta resposta més ràpida en aquest sentit,
perquè moltes vegades les ajudes que demanem se cauen en el sac de l'oblit, no? Nosaltres sempre fem referència i demanem, però difícilment o pràcticament mai apleguen aquestes ajudes directes als productors, i si apleguen molt tard. De fet, estan començant a executar-se moltes coses encara de l'anterior episodi que va haver en la Vega Baixa de la famosa Dana. Per tant, per desgràcia, si a la Ribera no crec que tampoc n'hi hagi una excepcional agilitat per part de rebre aquestes ajudes als nostres productors, però bueno, tenim que estar ahí, tenim que demanar-ho i tenim que ser conseqüents en la pressió que fem dia a dia, perquè si no ho fem nosaltres ningú ho farà. Ningú ho fa. Bé, la campanya del caqui ja està finalitzant i estem en plena campanya citrícola, que va ben marcada per la Covid, per els protocols, per escollidors, quines notícies baralleu des de la Unió en tot això de la Covid, en magatzems, a nivell de protocols, a nivell de que la gent vagi en seguretat al camp? Sí, nosaltres en principi el que estem veient és que hi ha un augment de cost de producció també, perquè tenim que implementar totes aquestes mesures Covid. Això està ahí i és una cosa que n'hi havia que fer, però bueno, ja és algo que va sobre el preu de la fruita, o sigui que aquest augment de cost estarà ahí. Estem relativament contents perquè no estan havent rebrots dins de sectors agraris i de la part de la recol·lecció. Pot haver alguna cosa molt puntual, per tant, satisfactori que al final les campanyes tan importants com el caqui i el cítric puguen desenvolupar-se en normalitat, i més una campanya que, com l'augment del consum de fruites i hortalisses ha anat en augment, requeria un poquet de que no tinguérem ningú cas o ningú rebrot alt dins de la campanya. Al final, jo crec que a l'altura que estem, de moment, estem controlant-ho bé i esperem que no n'hi hagi en el futur ningú rebrot i que la campanya acabi en normalitat. Els preus no acaben de ser tampoc roïns del tot. Sí que és de veres que en el caqui estem tenint un aprofitament molt més baix del que s'esperava, com a conseqüència del cotonet i de les inclemències meteorològiques. Està sent més baix, això també lastrarà un poquet el que és la campanya, però la demanda està prou bé i en el cítric m'ho està passant un poc el mateix, una bona demanda, la campanya va adelantant la recol·lecció, però els aprofitaments en almacén també estan sent més baixets de lo que esperàvem per els calibres i per algo de plagues també. Però jo afirmaria tindre una perspectiva durant uns quants anys en els preus que estem tenint en origen. Ens ho lastrarà un poc el desaprofitament del producte, però per tant veurem com acaba de desenvolupar-se la segona part de campanya, que en teoria en tonellatge està més equilibrada i la fruita és més bona perquè les pluges sí que l'han beneficiada, i crec que pot anar a més, igual en el preu que en l'exportació. Veurem què és el que ens porta els pròxims mesos. Carles Peris, secretari general de la Unió, moltes gràcies per passar per Agronatura, pel plató de Grup Televisió, i farem un seguiment a la campanya i tornarem en noves notícies, en noves entrevistes. Gràcies, Carles. Moltes gràcies a vosaltres.